L'any 1714, una de les campanes de la catedral va ser destruïda. La seva substituta va ser batejada en un lloc molt atípic. Aquesta història va passar aquí. Som a la Rambla de Barcelona, just davant del lloc on hi havia la foneria de canons, que va ser el lloc on es va fondre i batejar la campana que va substituir la honorata perduda del 1714. Durant la guerra hi va haver un bombardeig durant el setge i que va tocar la tremuja, o sigui, l'estructura on estava aquesta campana, i aquesta campana va caure i va quedar muda, no? Llavors, doncs, després de la guerra, el municipi que hi ha, o sigui, l'Ajuntament, la Corporació Municipal, va intentar refer la campana, perquè era la seva campana, la campana del municipi, la civil, no? Llavors, doncs, la Casa Reial Espanyola, Felip V, no va permetre-ho de cap de les maneres. La ciutat s'ha portat malament i és com un càstig. Fins que, amb el temps, es tranquil·litza l'assumpte i llavors, al final, es permet construir la campana. El dia 3 d'agost de l'any 1763, a la tarda, doncs es va procedir a aquesta benedicció de la nova campana d'aleshores, que es va fer doncs, a la foneria de canons, aquí de vora. Llavors, com que la foneria estava dintre de la feligresia, l'Ajuntament demana al bisbe que vagi a beneir i el bisbe delega en el senyor rector del Pi la benedicció d'aquesta campana. Llavors, doncs, amb gran solemnitat, segons diu el document, doncs, ells van cap a la foneria, munten allà un altar, munten un cor per seure a l'entorn de la foneria, imagineu-vos doncs, allà els ferros i tot plegat, i ells asseguts amb el vestit coral, o sigui que portaven el vestit que feien servir a dintre de l'església, i llavors es procedeixen a aquesta benedicció. El pes de dita campana és de 204 quintars, 3 arroves i 5 lliures. I finida dita benedicció, acceptaren un refresc d'aigües compostes i xocolata. Jo la veritat és que no ho havia vist mai, eh? Vull dir, jo no havia sentit mai que es fes el bateig a dintre de la foneria. El que sí que se sentia, o el que sí que inclús avui en dia es fa, és venir la fornada, o sigui, venir el moment de fondre-la, eh? Però no la campana un cop feta. Això es feia normalment a les esglésies. O tinc entès això? Vull dir, per mi és estrany que el bateig es faci directament a la foneria. La campana la van portar des de la foneria, se suposa, doncs amb un tiro de mules i un carro, i llavors la van portar fins allà de vora la catedral, al portal de Seniu, i en allà eren els nens a la ciutat. Eh? Això també passava aquí al Pi. De fet, era bastant habitual quan pujava la campana que els nens se'ls ajuntés a tota la quitxalla de la ciutat i anessin estirant la corda, una corda molt llarga, i ells anaven canviant, quan arribaven al final tornaven endavant, i així anaven pujant la campana fins a dalt. Era com una festa ciutadana. No? Aquesta, precisament, d'aquesta campana, això val la pena de dir-ho, no va durar gaire dalt del campanar, perquè l'any 1774, o no recordo exactament la data, però cap a aquesta època hi va haver la revolta de les Quintes, la primera revolta de les Quintes, i es va tocar sometent i, per tant, la campana va tornar a ser doncs, baixada del campanar, etc. Fins que no es fa la definitiva l'any 1863 per un fonador d'aquí a Barcelona que es deia Calbató, i que és la que actualment hi ha, juntament amb l'Eulàlia, perquè en aquell moment ja en van fer dues de campanes. La Norata va passar a ser la d'aleshores a ser la dels quarts, i la d'aleshores és Santa Eulàlia. Tota aquesta explicació, aquestes dades, inclús dades tan explícites com el del pes de la campana, no? Ens la dona aquesta documentació que hi ha aquí conservada en l'arxiu de Santa Maria del Pi. Imagineu-vos, des de l'any 1527 fins a l'any 1936, tota la història de l'Església es conserva sencera. Tot això ho tenim conservat i hi ha poca gent que ho coneix encara.